Vine cap aquí. Els trobava a faltar. Oh, no. Som Sofia, Lilissa, tres amigues de veritat. Soc dura. Peluda, l'espectacle ha començat. Que guapa que estàs. A veure, Sofia meva. És preciós. Té bon gust, Que me'n caso. I m'alegro que sigueu aquí perquè tinc un secret i no puc explicar-li a ningú més. Sofi! Estàs embarassada! No! He convidat el meu pare al casament. Sí, home, i què més? Per fi l'has trobat! No exactament. A veure, ja sabeu què deia la mare quan li preguntava pel meu pare. Que va ser un amor d'estiu i que ell se'n va anar abans de saber que estava embarassada de mi. Jo ja m'havia mentalitzat que no ho sabria mai. Però buscant en uns baguls vells he trobat això. Ho va escriure l'any que es va quedar embarassada de mi. Oh, Sofi! 17 de juliol. Quina nit! No sé si vull sentir-ho. Doncs jo sí. El Sam m'ha portat en barca a l'illa. Vol dir aquí, a Calocairi. Hem ballat a la platja, ens hem fet petons a la platja i... punts suspensius. Què? Punts suspensius, és el que es deia abans. Va, continua. El Sam és el meu home, sé que ho és. No m'havia sentit mai així. Honey, honey, how he thrills me. Honey, honey. Honey, honey, nearly kills me.